El ioga són unes jornades de benestar, una mica per donar a conèixer la filosofia del ioga. No ens esperàvem que tingués tant d'èxit, ens imaginàvem que aniria bé, però no que no tingués tant d'èxit. I la idea és cada any anar millorant i augmentant, no? Perquè la demanda és, i jo penso que cada vegada hi ha més necessitat de donar valor al que realment tu té. I el ioga és una filosofia, és una manera de, com d'altres, però el ioga és una filosofia, una manera de precisament d'arribar aquí, no? De donar valor al culte, i no com millor mos ho fan, mos ho valen fer sempre. No? La pràctica iògica o de meditació és un poc com a tornar cap a nosaltres, no? En el final tothom tenim o té la seva essència. Cadascun de nosaltres som llum i el que ens du l'estrès d'aquesta vida actualment és anar tancant aquesta llum, i el que fa aquesta pràctica són eines realment que t'ajuden a obrir-te. Obrir-te i a tornar un poc a el que ets tu realment. Té com a prioritat pues, estimar-se un mateix, estimar el que te rodeja, ser conscient de que la vida és per disfrutar-la. Si hem guanyat dos dies, l'any que ve ja començar amb una fira d'una setmana. La idea és que Binissalem, a part del seu patrimoni, de la seva cultura, de la seva manera de viure i d'entendre la vida, de les seves festes, de les seves tradicions, també sigui conegut la gastronomia. Binissalem, un dels pobles de Mallorca que millor se menja, sense cap dubte, no? Tot una sèrie de valors que, a més, s'ajunten bé en el tema del ioga, que és aquesta pau, aquesta tranquil·litat, intentar trobar l'equilibri entre les coses, no? Binissalem, el seu nom ja ho diu, no? Poble de pau, i jo també per donar a conèixer que havia estat un poble de pau i de respecte per les persones i per les coses.